Sige mamun, besyo unamik kakaygut. Sige mamun. Ahora se de yoga gore.
mitjana i seguia fins al 16. devia ser brutal. Ja estem al túnel, el famós túnel, que formava part de la pujada sencera fins al 77.
aquí, la feixeta aquesta. Aquest tros és fantàstic. Que es va declarar parc natural, amb el qual és el primer que es va deixar de fer, del 64 al 77. Aquí s'acabava. I el company que no l'atrapa.